La provocació d'escriure, 1919-1936. Joan Oliver farà els primers passos com a escriptor en un ambient crític respecte a la classe social pròpia. Cap a 1919, conjuntament amb Francesc Trabal, Joan Prat, conegut amb el pseudònim d'Armand Obiols, i altres escriptors i artistes, constituiran l'anomenat Grup de Sabadell. Aquests joves de Casa Bona van col·laborar des de 1918 al Diari de Sabadell i van establir 3 línies d'actuació perfectament dibuixades. D'una banda, la fundació d'institucions culturals, com l'Associació de Música o les edicions La Mirada. D'una altra, els actes avantguardistes, com l'obertura del Casino dels Senyors, on els llibres eren clavats a la paret amb claus d'enllatar, o com el campament de tocs surrealistes establert durant 8 dies a Cala Pola, a Tossa de Mar. I, finalment, la creació i la provocació literàries, que van exercir sobretot des del Diari de Sabadell. El conjunt d'activitats del grup de Sabadell sembla que corresponguin a una estratègia programada, però a la pràctica el que fan és intentar de complir uns objectius que es van adaptant als diversos moments de la història cultural catalana. I, en certa manera, la seva literatura respon bastant a aquests objectius amb l'intent de construir el que seria la institució literària catalana com correspon a una societat moderna. La situació del grup es consolida, sens dubte, amb la publicació, a finals de 1925, del llibre L'any que ve, que és un aplec d'acudits il·lustrats d'aparença gratuïta. Encara que signat per Francesc Trabal, es tractava d'una obra col·lectiva, la qual cosa li va donar un cert caràcter de manifest. L'humor de L'any que ve ressona en els versos i els articles d'Oliver que van anar apareixent al Diari de Sabadell, sovint a la secció d'Agotís, en els quals analitzava amb ironia els sentiments, els costums o l'actualitat cultural del país. Tot i que anteriorment n'havia usat altres, ara signava amb el pseudònim Pere Quart, que més endavant reservarà exclusivament per a la poesia. Ell ho explica en un vers: quart entre molts germans, i a més el seu segon nom era el de Pere. És el pseudònim que li permet l'esquizofrènia de ser alhora articulista, director de diari i poeta. Perquè no oblidem que les decapitacions que apareix al 34, evidentment ha d'estar lliurat a l'editor el 33, i en aquells moments és el llibre d'un jove que ja té més de 34 anys, però que en canvi ha demostrat ja la seva capacitat d'irritar la bona societat sabadellenca des de fa molts anys, en tant que director del Diari de Sabadell i en tant que escriptor, que dramaturg, que comediògraf, amb una enorme capacitat de fer saltar les bones aparences de la bona societat sabadellenca. L'any 1928 publica el primer llibre, Una tragèdia a Lilliput, conjunt de narracions que tenen com a protagonistes personatges de fons tràgic, però reduïts a una escala petita, mínima i terriblement reveladora de la banalitat dels valors i els costums de la burgesia. Aquests personatges viuen relacions sentimentals que l'escriptor observa distanciadament amb una mirada que sovint esdevé sarcàstica. Com en el conte Història d'un jove, en el qual Felip, un noi perfectament convencional, comença fent broma amb la Carmeta, una noia dolça, menuda i tova. Després es compromet fugaçment amb la Murtra, adusta i limfàtica, però trenca el compromís perquè l'un i l'altre no haurien anat alhora i es casa finalment amb Berta Calendarios, una noia molt més desimbolta i agosarada que Felip, perquè les feixugues obligacions econòmiques de la família d'ella ho exigeixen. La nit de noces, en una cambra d'hotel, la indecisió del marit és evident i no sap com anar més enllà d'una besada formulària. Per això s'entreté en les suposades dificultats de deslligar-se els cordons de les sabates o en la recerca a la maleta d'algun estri inexistent, fins que la noia, absolutament segura d'ella mateixa, ha de recordar-li: «Bé, Felipet, et faig saber que ja hi som tots». Una tragèdia de Lilliput és un llibre de narracions, en part ja publicades anteriorment en algunes publicacions periòdiques, que mostra una certa unitat, que en certa manera el títol reflecteix bastant clarament. El conjunt d'aquestes narracions respon a l'objectiu de caricaturitzar un tipus de personatges que es representen al món com si fos un món en minúscules que respon a la seva perspectiva empetitida, liliputenca,
d'aquest món. I, en certa manera, la idea de la tragèdia ve del fet que aquests personatges tendeixen a, com passa amb els herois de la tragèdia grega, a atribuir els fats externs al que són les seves pròpies responsabilitats. Així al·ludeixen les responsabilitats de les seves actuacions i tendeixen a convertir el seu petit món en el que seria el món amb majúscules, i aquí la confusió. I això es dona, en part, interferit amb una certa reflexió sobre els mecanismes que la literatura tendeix a utilitzar per tal d'articular aquesta falsa consciència i aquesta falsa visió del món. Fins al 1934 no apareixerà el primer llibre de poesia de Pere IV, titulat Les decapitacions. Es tracta d'un recull agosarat per la ruptura que suposava amb la tradició postsimbolista dominant. La decapitació és el motiu que recorre tot el llibre i li dona una primera unitat, en la qual queden reflectides les tensions històriques del moment i, alhora, l'actitud rebel de les avantguardes, com es manifesta en la primera decapitació, que ridiculitza la figura de Mussolini. Estels inútils. Inútil campana. Temps mutilat. Negra nit oratjosa, cendrosa, oliosa, porosa. Jant un faluig de la vela invisible, fonàmbul d'horitzons onejats, bogues, vagues, divagues, ran l'avís encoixinat de flames i gebre, infern de fred, dins ulls closos. Tu, amb el cap a la mà, caminaves vers el cim com un àngel monstruós aureolat amb pols de tenebra entre els dies soferts i les nits memorables per l'amor, la mollesa o el somni. Tu, amb el cap a la mà, t'escondies rere els crims d'altres mans sense tara, generoses del mal, amb carícies horrendes d'ungles còncaves, roents, farcides de negror de tan antiga com el llot a grumolls de l'Edèn. Tu, amb el cap a la mà, no sabies aquell urc aplomat de Benito endreçar-se complet, la pitrera gonflada sota el cap ben posat, la corona, rubins i maragdes, de bronze vital, la corona d'un imperi de bambes camises. Tu, amb el cap a la mà, ets una ombra maligna, o l'engany de la nit deserdosa, la deixalla d'un dany secular, el terrible memento d'un gest sobirà que sabia abolir la pròpia vergonya. Estels inútils, inútil campana, llunyà faluig de la vela invisible. Ning, nang. Les decapitacions és un llibre sorprenent dins el context de la poesia catalana d'entreguerres. Fins i tot la coberta de la primera edició, il·lustrada amb la fotografia d'un senyor molt elegant però amb el cap a la mà, va desconcertar més d'un crític. Aquest individu escapçat figura el motiu de la decapitació que recorrerà tot el llibre. I així, a tots els poemes trobem un escapçament i tots els poemes s'estructuren també seguint el principi de tensió, amb dos o més contendents oposats. És que hem de recordar que les decapitacions apareixen en un moment de crisi de valors, com és el període d'entreguerres. D'aquí que puguem interpretar el motiu de l'escapçament com un reflex d'aquesta tensió, de les tensions del moment històric. No és estrany trobar un poema tristament profètic on Pere IV se solidaritza amb Sara, jueva i marxista, mentre qualifica Hitler de bretol total. A nivell literari, podríem dir que Pere IV també decapita la tradició i els mites literaris, ja que fa una revisió crítica de totes aquelles tendències més oposades a la seva idea del que ha de ser la poesia, com per exemple la grandiloqüència retòrica o un joc pluralisme caduc. I és que les decapitacions són una mostra de com la bona literatura sempre es fa a partir de la literatura. A la vostra salut. Joan Oliver s'interessava també per un altre gènere literari. Si hem de creure les seves paraules, s'interessava principalment pel teatre. Així ho va declarar reiteradament, i la confessió «Jo sóc un autor dramàtic frustrat per les circumstàncies» és potser el resum més clar de la seva consciència en aquest aspecte. L'obra dramàtica més interessant del teatre de preguerra d'Oliver és, sens dubte, allò que tal vegada s'esdevingué, en la qual posa en evidència la falsedat d'una veritat suposada. Caïm no era un mal fill, sinó un home reflexiu i lliure que mata per gelosia i gairebé sense adonar-se'n el seu germà Abel, un jovenet aviciat hidròpol, però que gaudeix de la preferència immotivada d'Adam.
Estaves bé allà on eres? Germanet, i la teva enhorabona? Ja és meva. La tendra i rodona Nara ja és meva. Tota, Tota. Jo no la volia, saps? Jo deia, doneu-li a Caïm, el meu germanet benvolgut. Però el pare i Javé, senyor de totes les bèsties. De totes les bèsties. M'ho han demanat tan ben demanat. Aquesta nit dormiré amb la senyora, el jaç dels pares. Vine-hi, germanet de la meva vida. Aguantaràs la teia. I tots irem millor. Tot nació! Sant Toma. L'he deixat quiet, sense alè, com una bèstia morta. En tant que lector i no pas com a estudiós, que no puc dir que ho sigui, penso que la peça més interessant de preguerra del Joan Oliver és allò que tal vegada s'esdevingué una peça en la qual tracta un tema bíblic, el d'Adam, Eva, els seus fills, la manera d'una família burgesa de l'època en què escrivia ell, i d'una manera àcida, crítica, mostrant una família burgesa amb els seus defectes, amb els seus problemes generacionals i de relació de parella, etc. Aquesta peça té relació amb prosa i vers que ell escriu després i té relació amb els orígens de l'Escola de Sabadell i amb el César August Jordana, que va escriure també sobre aquests temes bíblics, posant-nos al dia i fent ironia sobre ells. A part d'aquesta obra, que potser seria el moment més important de la seva producció d'obres de la guerra, m'agradaria remarcar obres molt ben construïdes i molt boniques pel meu gust, com són Cambrera Nova o bé Cataclisme, que després va anomenar La papada de Romeu i Julieta.